Què tal? Bona tarda. Avui és dilluns, dia 8 de maig. I us direm la veritat, portem una estoneta aquí esperant per travessar aquest pas de zebra. Han passat moltíssims vehicles per poder fer l'arrencada de programa i en el moment de passar, doncs mireu, sol sense cap cotxe. Per què? Doncs perquè avui parlarem de mobilitat, de com és la mobilitat a la ciutat de Berga, quins són els canvis que li caldrien per ser una miqueta millor i sobretot més accessible per a tothom. Ho farem de la mà de l'Héctor, un jove berguedà que ens explicarà un treball de final de grau, un TFG que en aquest cas va realitzar fa uns mesos i que divendres va fer una conferència aquí a la ciutat de Berga per parlar sobre aquest tema. Serà la primera de les històries d'aquesta tarda. Guillem Rico, suposo que en tenim moltes més, com cada dia. Bona tarda, doncs sí, en tindrem moltes més. Començarem parlant de mobilitat, com bé deies, Eric, fins ara. Però avui comencem parlant de mobilitat i ens mourem per altres punts del territori de la Catalunya Central, com cada dia. A quins? Doncs us ho avancem al sumari. Avui al Torn de Tarda visitem dos indrets molt especials i amb molta història del Bruc, municipi de l'Anoia. Són el pont de la parròquia i el safareig on som ara i la capelleta de la Mare de Déu de la Font. Ens acompanyarà una historiadora local, la Gemma. Veniu a fer aquesta passejada amb nosaltres, serà d'aquí uns minuts al Torn de Tarda. Cada cop hi ha menys persones que es dediquin a fer obres d'art a través de l'ofici de la forja. El que sí que ho fa és el torellonenc Jordi Llamola. Avui al Torn de Tarda ens colarem al seu taller per veure-hi tots els secrets. I des del Bages avui us proposem acabar amb música. La manresana Clàudia Blum presenta el seu primer treball discogràfic i d'aquí uns minuts estarem amb ella en directe des del Parc de l'Agulla per conèixer com sona aquest treball d'aquí, de casa nostra, de Manresa. Prioritzar els vianants, la qualitat de vida dels vianants perquè puguin anar a peu de manera tranquil·la i en bones condicions. És la proposta que fa l'Héctor, aquest estudiant, amb aquest treball de final de grau que ens parlava l'Eric a l'inici del programa per pacificar el trànsit a Berga. Bona tarda, Eric. Explica'ns aquesta proposta que fa l'Héctor, en què consisteix. Molt bona tarda, Guillem. De moment, des d'aquesta zona, el terraplè, a la rasa dels Molins, la circulació és fluida, eh? També ho podem explicar. Ens acompanya l'Héctor, com dèiem, doncs va ser el responsable el passat divendres de realitzar aquesta conferència que va omplir doncs, la sala blava del Casal Cívic de Berga relacionada amb la mobilitat. Héctor, bona tarda. Molt bona tarda, Eric. Què és el que pretenia aquesta xerrada on explicaves doncs, part d'aquest treball de final de grau sobre la mobilitat a Berga? La veritat és que al principi, més que res, era explicar com havia estat el treball i finalitzar-la amb un debat perquè tothom pogués aportar propostes i discutir una mica com hauria de ser el futur de la mobilitat de la nostra ciutat. Gran pregunta, com és a dia d'avui aquesta mobilitat? Amb els anys ha anat a millor o ha anat a pitjor? Jo considero que ha anat a pitjor, més que res perquè, com es poden comprovar les dades, l'automòbil ha guanyat molt pes, és a dir, hi ha més automòbils per persones. Llavors, tothom intenta moure amb el cotxe en comptes d'anar amb altres mitjans de transport. Llavors, això complica que a vegades ens trobem en embussos a les hores punta, sobretot a les 9 del matí i a les 5 de la tarda. I quin podria ser el motiu? Perquè estem parlant d'una ciutat petita que no arriba als 16.000 habitants. Jo, en part, et diria que ve ser perquè la xarxa de transport públic no és la millor. Vull dir, ens trobem al Berguedà, tenim certes limitacions, i llavors, clar, tenim una dependència molt gran al cotxe, ja que si ens volem moure a través de la comarca, normalment ho fem amb el cotxe. A nivell d'accessibilitat, tothom es pot desplaçar per Berga amb normalitat i amb tranquil·litat o hi ha punts que caldria doncs, donar-hi un tomb? La veritat és que sí que hi ha molts espais on tothom es pot moure amb normalitat, el que passa és que sí que hi trobem zones on la incidència no és gaire bona, és a dir, trobem algun problema. Més que res al carrer del Roser, al carrer Miguel de Cervantes, que són llocs on les voreres són massa estretes, no compleixen la normativa de fer un 1,80 m de mínim, i llavors persones que fins i tot van amb cotxets no hi poden passar. Detectes uns problemes i aportes unes solucions. No sé si en aquest cas les administracions, en aquest cas l'Ajuntament de Berga, es posa o s'ha posat en contacte amb tu i des de fa temps doncs, fer un seguiment o un treball per poder fer realitat aquests canvis que tu mateix has estudiat i proposa. Correcte. Jo des de que els vaig contactar per aconseguir una mica de dades a l'hora de dur a terme el treball,
hem mantingut un contacte durant el temps i això ha fet que hagi acabat amb aquest debat o aquesta xerrada en la qual està tothom convidat a participar i esperant que les idees aquestes, les quals ells han escoltat amb molta atenció, s'acabin portant a terme. Molt ràpid, com ha de ser la ciutat del futur? O la Berga del futur? La veritat és que per mi hauria de ser en un centre molt pacificat, molt per les persones, i potser un espai més extern, més per ja els desplaçaments de llarga distància a través de transport públic. Estem a la Rasa dels Molins, com hem dit a l'inici d'aquesta connexió. Aquest és l'emplaçament on l'Ajuntament diu que aquest últim estudi, que doncs, en aquest cas ha fet la Generalitat, s'hauria de situar aquí la futura estació d'autobusos de la ciutat de Berga, que recordem que seria d'àmbit comarcal. Aquest seria l'emplaçament idoni? Per mi sí, però té alguns peròs. Per mi hauríem de tindre una entrada directa pels autobusos, és a dir, crec que pot arribar a ser un problema que els busos transitin per aquí al carrer Pere III i el d'Isaac Albéniz, i llavors jo crec que en aquest cas sí que seria ideal perquè és la zona més cèntrica de Berga en aquest sentit, és a dir, amb el creixement que ha tingut, ara mateix és la zona més cèntrica i llavors fa que tothom hi pugui arribar desplaçant-se a peu. Doncs amb aquests arguments acomiadem a l'Héctor i li agraïm que avui ens hagi acompanyat al torn de tarda. El felicitem també per aquesta feinada que imagino que ha tingut. Gràcies, Héctor. A tu. Moltes gràcies. Molt i molt bé. Estarem pendents, Guillem, també des del torn de tarda per veure si finalment aquesta estació acaba arribant aquí i si aquests objectius referents a la mobilitat s'acaben portant a terme. Perfecte. I vigila quan travessis, mira cada banda, eh? Que abans de començar el programa t'ha vingut just en algun moment. Gràcies, Eric. Fins ara. Canviem de tema, ens anem a parlar de caragols, perquè són aquest mes de maig els protagonistes amb molts àpats, tot i la falta de pluges, i al Berguedà, concretament, a Sant Jordi celebren el Roseret, hi haurà caragols per tothom, ho demanarem tot seguit al nostre convidat d'avui, en Jordi, el regidor de Festes de Cercs. Bona tarda, Jordi. Hola, bona tarda. La pregunta és obligada, hi haurà caragols tot i la falta de pluges? Sí, sí, sí que hi haurà caragols aquest any. D'on els trieu, els cargols, per fer l'activitat, diguem? Els cargols els comprem aquí a la comarca veïna, aquí al Bages, i llavors els cuinem amb carn, que sí que és d'aquí de la comarca. Això, per les persones que no saben què és el Roseret, es pot explicar d'on sorgeix i per què se celebra? Sí, és una festa que va començar fa 56 anys al poble de Sant Salvador de la Vedella. Allà va venir un mossèn que era de les terres de Lleida i juntament amb un grup de veïns van fer una plec, així amb pocs veïns, a una plec on menjaven cargols. Llavors aquesta festa va anar creixent, s'hi van sumar més veïns i ja es va convertir com a la festa del poble. Llavors, quan es va construir l'embassament que es va fer al Poble Nou, a Sant Jordi, doncs aquesta festa s'ha anat continuant i fins a data d'avui, uns 56 anys. Explica'ns una mica en què consisteix la festa. Hi ha el dinar, diguem, l'àpat amb cargols, que és el principal, l'acte central, podríem dir, però què més s'hi pot trobar? Val, com dius, el plat fort, diguéssim, és la cargolada, que es farà el diumenge a les 12 del migdia, però ja des del divendres fins al propi diumenge s'aniran doncs, fent diferents actes. I llavors, potser com els més destacats, hi hauria els infants, es fa una cursa de... O sigui, va bastant lligada tot amb cargols. Llavors, es fa una cursa de cargols, que és que cada infant doncs, té el seu cargol, que l'ha anat a buscar. Suposo que aquest any més difícil per la falta d'aigua. Doncs van a buscar el seu cargol, que durant aquests dies l'estan alimentant. I llavors, el dissabte al matí, doncs, fan una cursa on es posen els cargols en fila i llavors doncs, el que arriba primer a la meta doncs, és el que guanya. A part d'això, doncs, també es fan activitats nocturnes pels joves. Durant el cap de setmana també es fa un concurs de pintura ràpida, un concurs infantil de dibuix, activitats pels infants el dissabte de tarda. O sigui, s'ha programat una mica d'activitats per a totes les edats i per això, perquè totes les famílies ho puguin gaudir. Ara parlaves d'aquesta cursa de cargols. No sé si al llarg dels anys que es fa hi ha alguna tècnica per fer que el cargol avanci més ràpid o pugui arribar abans que els altres.
Clar, el que sí que es feia sempre és doncs, tenir un pulveritzador i anar mullant el cargol durant la cursa i també doncs, això posar-li... Hi ha infants que li posen un tros d'enciam al final o cadascú suposo que amb els anys va buscant les seves tècniques. Això, parlant d'aquest àpat, quants cargols es cuinaran per al dinar? Es cuinaran aproximadament uns 300 quilos de cargols acompanyats d'uns 150 quilos de carn. I a qui s'encarrega de cuinar-los? I parlaves abans que es cuinaven amb carn, si no m'equivoco. Sí, hi ha una comissió que és la que s'encarrega d'organitzar tota la festa al cap de setmana, però després hi ha un grup de voluntaris, que són veïns d'aquí de Sant Jordi, que són els encarregats tant de netejar els cargols com de cuinar-los. Comencen el divendres amb això, netejant els cargols, llavors fan el sofregit i llavors els acaben de cuinar el mateix diumenge al matí a la plaça dels cargols. Perfecte, doncs veiem que ja ho teniu tot a punt pel Rosareta aquest cap de setmana, per tant, que vagi molt bé. I bon Merci, profit, i des d'aquí aprofito a convidar tota la gent a venir. Perfecte, doncs queda tothom convidat. Moltes gràcies per ser el torn de tarda avui. I el que fem ara és canviar de tema. Ens desplacem cap a Osona. El manteniment dels oficis tradicionals és una tasca que cada vegada costa més arreu i el que farem ara és parlar amb un forjador, amb en Jordi Llamola. Anem fins al seu taller, allà hi tenim l'Èrica Palomares. Èrica, bona tarda. Sentim uns pics. Què s'està treballant aquí? Què està fent en Jordi aquí al taller? Bona tarda. Bona tarda, doncs estem al seu taller, com dius tu, aquí té esbossos, escultures, els materials amb què treballa, però amb què està treballant ara mateix li podem preguntar a ell, en Jordi Llamola. Jordi, bona tarda, què és el que estàs fent ara mateix? Estic fent unes proves per uns motius ornamentals d'unes fulles, diguéssim, que han d'anar amb una porta reixa i primer vull provar a veure com queda, diguéssim, la forma vegetal, no? En rodó, fer així la fulla amb el moviment. Si veig que funciona, que queda bé, després ja passaré a fer les mides naturals de la reixa, fer el marc, fer la porta, i anar-hi acoplant tots els barrots que he anat forjant, no? Que veig que funciona, no? Anar-hi donant forma. Veiem aquest punt del procés està en el foc. Com sabem quan està llest? Bueno, pel color... El ferro es treballaria a una temperatura de 1.200 graus i seria quan és de color blanc. Ara, per exemple, que és taronjós, aniria baixant cap a grocs, cap a palles, no? I aniria arribant, això ara estaria, doncs, no sé, 500 o 600 o així, i quan és blanc és quan sabem que podem treballar-lo. I si no, hi ha la dita aquella de ferro fred, ferri boig, no? Si el piques quan és fred, no aconseguiràs segurament el que havies proposat, no? I veiem aquesta part, però podríem saber com acabarà sent això, què és el que acabarà sent. L'esbós que vaig presentar és aquest, és la porta de la reixa, és aquesta. I aquí hi ha, bueno, és això, un primer esbós, on he volgut fer aquests motius florals, vegetals, i ara, segons les proves que estic fent, acabaré de definir el dibuix en la mida original per tal d'anar-les encabint i que tingui la forma aquesta, no?, del naixement de les branques que es van entrecreuant, perquè també ha de complir la funció de reixa, no? També ha de fer tapar els espais perquè no... Si volen que no entri, no? Pues que quedi tupida, no? Tot i que tingui l'elegància i el moviment de la flor, que també hi hagin els espais, no?, reduïts. Treballes sempre en una mateixa tècnica o vas variant depenent de l'escultura? Vario, sí. Per exemple, això seria forja tradicional. Això és estirar el ferro, donar-li forma en un sol metall, en un sol... tros de ferro, que el vas estirant o el vas eixamplant, depenent de la forma que hagis dibuixat. I, per exemple, allà hi tinc, per exemple, una maqueta d'una peça, que aquesta seria, doncs, una altra tècnica. Això ja seria una escultura. Aquesta jo ja l'entenc com a escultura, i aquesta ja hi ha, doncs, molt procés de soldadura, no? I és anar unint peces. Allà es moldeja el ferro a cops, i aquí moldeges el ferro i li dones forma, però amb la soldadura pots afegir-hi molts trossets de ferro per aconseguir la forma que t'havies proposat. En aquest cas, això és una proposta d'escultura per aquí Sant Pere de Torelló, i és el Soquerra Cristus, i explica la llegenda del Soquerra Cristus. No? És una maqueta a escala, per tant, aquesta peça, quan sigui feta, serà a tamany natural. Aquest personatge que veiem, que porta el Crist, diguéssim, és una persona d'1,70 m, per tant, Crist farà 3 metres. Hem d'imaginar molt alt. Ens hem d'imaginar molt alt, sí. Tu, com a ferrer forjador, sí, estàs mantenint un ofici que no se sol mantenir gaire. No sé com veus tu aquest sector.
Fa de mal dir, està fotut. En general està fotut perquè tot avança molt ràpid, tot canvia molt ràpid, les tecnologies sobretot, i nosaltres venim de molt enrere. Llavors és difícil combinar-ho, però sempre hi ha gent i sempre hi ha, no?, enamorats que els agrada aquest tipus de feines i sempre hi ha algú que vol una peça forjada, una peça treballada amb encant, treballada amb personalitat. És com un sastre que et fa el traje a mida, no? Mai et quedarà una reixa o una barana igual si algú te la dibuixa per al teu espai, com que tu la compres feta, diguéssim, no? O li fots només barrots, no? Clar, li dona un valor molt diferent, no? En comprar-ho de sèrie, una gran empresa, que no pas i que tu que estàs. Opinar, no? Que tu puguis dir, hòstia, doncs a mi m'agradaria una forma així o una forma aixà. Clar, això li dona un encant, jo en tinc molt xulo. I no només tens peces per Catalunya, sinó repartides també a Andorra. Sí, a Andorra n'hi ha un parell i segurament aquest any n'hi portarem un altre, una altra escultureta. I sí, la veritat és que està molt bé. A Galícia també hi ha alguna cosa, a Sicília també hi ha alguna cosa. Han tingut la sort de vendre peces així a fora, no? Que és el que està molt bé. Cosa que és molt xulo perquè m'arriben fotos de gent que, per exemple, fa el Camino Santiago i diu, mira què he trobat, no? I això, clar, fa il·lusió, no? Fa molta gràcia. Molt bé, Jordi, doncs què et sembla si acabem que m'ensenyis una mica perfecte. Com seria? Perfecte, em sembla perfecte. A veure, que no ens cremem. Sí, estaria bé. Veiem el procés de treure-ho del foc. Exacte. Ara la fornada li està donant calor al tros de ferro. Sí. Perquè el puguis picar i el puguis estirar. En aquest cas en diríem afuar una peça. Jo crec que no crema. Te'l poso allà a sobre. Sí. I el piques. Perfecte. Ah, doncs anirem per picar. Jo em poso el guap per si a cas, sí. Perquè ell ja està acostumat. Sí. Però jo no tant, quan t'has cremat uns quants cops, després sí. És diferent. Ja fa d'una altra manera. A veure, vale. Exacte, pots anar picant. Sí? Sí. A veure. Costa, eh? Una mica sí. Exacte. I això s'ha de fer... Sí. S'ha fet molt seguit, eh? Sí. Bueno, clar, el rotllo seria aquest, no? D'anar-li donant cops de manera... Si el vols estirar, li vas donant la volta i vas picant el ferro per tal d'anar-li estirant i... D'acord, doncs moltes gràcies, Jordi, ens acomiadem aquí. Jo em quedo una mica més, aviam si me n'ensenya més i n'aprenc. Perquè si vols ser forjadora has d'anar picant, anar picant ferro, no? Gràcies, Èrica, que vagi bé i ja ens explicaràs, a veure, ja ens mostraràs els teus treballs, a veure com han anat. Canviem de tema. El que fem ara és anar a conèixer el municipi del Bruc, a l'Anoia. En descobrim diferents espais a través d'aquest reportatge. Un dels indrets especials del municipi del Bruc, on som ara, és aquest pont, el pont de la parròquia. Quina és la història d'aquest pont? Ens hem de situar a principis del segle XX, hem d'imaginar que aquest pont no hi és, hi ha un gran torrent que separa dues parts del nucli, Bruc del Mig, Bruc de Baix, bueno, això és Bruc de Baix, i l'altra banda del poble, que en diem carrer de la parròquia, o l'altra banda. La gent més antiga sempre ha dit l'altra banda, perquè era l'altra banda d'aquest gran torrent. Llavors quedaven dos nuclis incomunicats amb la gran banda, que l'església està al final del carrer de la parròquia. Per tant, per anar a l'església s'havia de baixar el torrent, hi havia uns camins, i tornar a pujar. Llavors, el 1915, l'alcalde d'aquell moment, Josep Casas Chocomeli, que és el mateix personatge que va construir Can Casas, va demanar al Servei de Carreteres de la Mancomunitat de Catalunya el projecte d'un pont. Quan es va acabar les obres, l'alcalde va demanar que fos el nom del pont fos Prat de la Riba, però va venir la dictadura de Primo de Rivera, justament, el 1923, i aquest nom no es va posar. I fins al 2014 no es va recuperar aquest nom proposat per aquell alcalde d'aquella època. Clar, aquests dos nuclis, aquestes dues parts, com es comunicaven abans que hi hagués aquesta connexió, que suposo que va facilitar molt la comunicació, tant per anar caminant com amb vehicles? Era tot d'horts cuidats. Aquí baix hi havia molts horts, sobretot a la zona de la font, i es podia passar tranquil·lament per tot el torrent. Llavors hi havia camins que baixaven des del nucli Bruc de Baix cap al torrent i tornaven a pujar cap a l'altra banda. I sobretot el que s'explica d'abans, doncs el que era més dificultós eren els enterraments, perquè baixar, doncs, amb un difunt, amb una caixa, costava, no?
però es va solucionar. I encara que anessis a peu, suposo que trigaves molt més que no creuant el pont. Sí, suposo, clar, trigaves molt més, però hem de pensar que la gent estava molt acostumada a anar a peu i a traginar feixos de llenya, a traginar les coses de l'hort i la roba que rentaven ara, si ho veiem, al safareig i a la font de la Mare de Déu. Llavors aquí és on hi venien les dones a rentar la roba, que havien de venir des de dalt del poble. Exactament, no hi havia aigua corrent a les cases, bueno, en un sector del poble sí, però sobretot aquí al grup de baix i al carrer de la parròquia, doncs baixaven a rentar la roba aquí, baixaven amb la roba bruta, baixaven aquí, feien safareig, fer safareig vol dir no només rentar la roba, sinó parlar, que és el que va bé, no?, aquesta relació social també, a part de la feinada que era, doncs rentaven la roba i després l'havien de pujar molla cap a casa amb el pes que suposava i amb aquest camí que a baixar no costa, però pujar i en pes sí que costa. Ara aquí s'hi fa una celebració, és l'últim diumenge de maig, si no m'equivoco. Sí, sempre s'ha fet aquest... Bueno, sempre, aquí hi ha també una història. Tot això arrenca d'una processó del segle XVIII que es feia des de la parròquia Santa Maria cap a una capella que hi havia a la Masia de la Vinya Nova. Es va deixar de fer també més o menys cap al segle XVIII i llavors es va començar a fer una altra processó que era només des de la parròquia fins aquí a aquesta capella que es venerava la Mare de Déu de la Font. Li diem així, però és una verge del Roser. I la verge, la que tenim aquí a la capelleta, no és l'original, és una rèplica. En aquell moment el mossèn Josep Casanovas doncs va pensar que no es podia tenir una imatge del segle XVII aquí i va fer una rèplica i l'original està a l'església Santa Maria. I aquesta ceràmica, que diu Font de la Mare de Déu en agraïment a Jaume Pons, doncs és perquè ell va ser un agosil del poble que de manera voluntària cuidava aquest espai durant molt temps. I avui acabarem el programa des del Parc de l'Agulla de Manresa. Allà hi tenim la Laia amb la Clàudia Blum, que estrena un nou disc. Bona tarda, Laia. Bona tarda, Guillem. Doncs sí, el que hem fet és venir fins al Parc de l'Agulla de Manresa amb aquestes vistes espectaculars de Montserrat. Divendres et portàvem també unes vistes similars des de Castellbell i el Vilar. Però avui el que volem fer és acabar el programa amb música. És dilluns i quina millor manera d'acabar el primer programa de la setmana que amb música de casa, de Manresa. I qui ens acompanya és la Clàudia Blum. Clàudia, bona tarda. Bona tarda, què tal? Mariposes Blanques, el primer disc que presentes. Què hi trobem en aquest treball, Clàudia? Doncs són 14 cançons amb 3 idiomes, català, castellà i anglès. I, bueno, són cançons que a mi m'han ajudat a travessar moments difícils, a celebrar la vida. Són cançons plenes d'autenticitat on m'obro completament. Per tant, és un treball, un disc on hi ha molt de tu. Totalment. Totalment de mi. Sí. És molt personal? És un disc molt personal que, bueno, en moments pot sorprendre perquè hi ha cançons que són bastant llargues, parlo de temes que, bueno, potser no se solen tocar normalment, o, bueno, potser sí, però temes íntims, temes pues, de dificultats, bueno, moltes coses. Són temes que has anat composant al llarg d'aquests anys i que ara has decidit posar-los en un disc. En quin moment estàs ara del projecte? Ara estic en el procés de la maquetació, que bueno, vol dir que ara he acabat de gravar totes les cançons i ara pues, estic fent com l'art, el que seria la portada, si vull fer discos físics, tot i que ara això ja no es porta molt, però em fa il·lusió, i a dins hi haurà com un llibret amb dibuixos meus, amb les lletres, perquè la gent pugui disfrutar, pues, a més del que escoltin, doncs una altra peça d'art més. I, bueno. Sí. Clàudia, el mes passat, el mes d'abril, vas presentar aquest treball a la Sala Petita del Cursal, a Manresa, a la teva ciutat. Com el vas viure, aquest moment? Bueno, per mi va ser molt emocionant, molt intens. També va ser vulnerable, perquè eren moltes coses i, bueno, vaig fer-ho com ho vaig poder, però sí que ho vaig disfrutar. Sí, sí. Clàudia, volem acabar sentint un dels teus temes. Què ens interpretaràs? Doncs és un tema que es diu Ríos de Mujeres,
que per mi és un himne per les dones i bueno, em va ajudar en moments difícils per mi com a recuperar la força i com a projectar el que jo vull veure en el món, que és un món on les dones estan connectades amb el seu plaer i on sí, on s'estimen incondicionalment, perquè sí, des de dins. En aquest cas sentirem un tema en castellà. Ens has comentat també que dins del treball hi haurà en català, hi haurà en anglès. Com és l'hora de triar en quin idioma faràs un d'aquests temes? La veritat és que em surt bastant sol. Són coses que necessito expressar i dir i surten en un idioma i tampoc et sé dir gaire per què. Vull dir, aquesta va sortir en castellà perquè la sentia en castellà. Doncs, Clàudia, volem acabar aquesta connexió des del Parc de l'Agulla en aquest entorn fantàstic de la ciutat de Manresa, escoltant aquest tema, Ríos de Mujeres. Avui acabarem amb música des d'aquí, des del Parc de l'Agulla, des del Bages, però el torn de tarda torna demà, puntual a les 7 de la tarda, com cada dia, recorrent la Catalunya Central. Moltes gràcies. De mujeres que se aman desde dentro. Veo ríos de mujeres que se aman desde dentro. Y al llorar van a parar al mar, van a parar al mar. Y al llorar van a parar al mar, van a parar al mar. Y al